Començàvem, ho dèiem ja en sumaris, creixen gairebé un 30% els visats d'obra nova a Mallorca. De gener a juny s'han visat 1.296 habitatges nous. Neus Albertí. La xifra més significativa és l'augment de visats per construir bloc de pisos, que s'ha incrementat quasi un 60% d'un any a l'altre. Durant els primers 6 mesos d'enguany s'han visat 769 habitatges plurifamiliars i aquesta és la xifra més elevada dels darrers 5 anys. En canvi, els unifamiliars es mantenen i se n'han visat 527. Per municipis, els que concentraran el major número de construcció d'aquests blocs de pisos són Palma, Calvià i Capdepera. En canvi, els unifamiliars seran sobretot a Palma, Manacor i Santanyí. Augmenta un 30% el nombre de visats per construir habitatges nous a Mallorca i en major mesura ho fan els plurifamiliars. El Col·legi d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics parla d'un canvi de tendència palpable des de l'any passat, però que s'intensifica. Ya se invirtió la tendencia de superar ligeramente las plurifamiliares a las unifamiliares. Este año claramente lo superará y creemos que la tendencia va a ser al alza. Asseguren que molts són habitatges assequibles que contribueixen a resoldre la falta d'accés a l'habitatge. Gran parte están promovidos por los cambios normativos del Gobierno balear, que incluyen los proyectos estratégicos. Entonces, puedes construir, pero parte de la construcción que haces es a precio limitado o de VPO. Però que són insuficients. Con estos datos vemos que hemos pasado de 1 a 1,5 y lo adecuado sería pasar de 1 a 4. Es decir, 4 viviendas plurifamiliares por una unifamiliar. Durant el primer mig any també s'han emès 1.771 visats de reforma, un 17% més que el 2025. Un augment motivat en gran part per les ajudes de rehabilitació energètica que acabaren l'any passat.